La impressió en 3D és un àmbit en creixement que presenta moltes possibilitats, maquetes, mobiliari urbà o fins i tot pròtesis. Per això, Barcelona Activa ha organitzat una jornada sectorial per debatre i reflexionar sobre quin serà l'impacte d'aquesta tecnologia en l'ocupació. L'objectiu de la jornada d'avui és fer una mica de visió de futur, del parlar amb els principals protagonistes, empreses, entitats i els professionals que han de treballar-hi i reflexionar doncs, què està buscant aquest sector en aquest moment, cap on va el seu futur, quins reptes es planteges, quines competències els hi demanen. I avui ens ha tocat un sector una miqueta més complex, perquè és un sector en construcció, és un sector consolidat, però justament esperem d'això, que comencin a sortir bones idees i començar doncs, això, a escriure un guió per un futur sector potent a Barcelona. Amb jornades de debat com aquesta, Barcelona Activa fa una aposta per una tecnologia transversal molt present a la ciutat. Es preveu que en els pròxims anys la fabricació digital transformi els perfils professionals existents i en creï de nous. L'emprenedoria i l'autoocupació també prendran força rellevància en aquest àmbit, així com models empresarials més col·laboratius. Jo ara destacaria la creació de nous perfils, perquè l'empresa catalana ho necessita. Necessita solucions de fabricació molt a mida, molt pensant en sèrie curta, i la fabricació additiva, la impressió 3D, és la solució adequada. I llavors calen aquests perfils tecnològics preparats en impressió 3D. Em sembla que el poder entrar en aquest món de la fabricació digital vol dir que tindrem capacitat d'utilitzar medis de producció directament per tothom, i això crec que és un gran avanç. Serà una molt bona eina per arribar a aquest perfil de repartir el treball d'una altra manera i sobretot de treballar vers una economia més col·laborativa que l'actual. La salut, l'automoció o la indústria química són els sectors que presenten més oportunitats per aplicar-hi la impressió en 3D, una tecnologia que s'estén a moltes àrees diferents, que contribuirà a transformar més de 400 perfils professionals i generarà noves oportunitats laborals en els pròxims 10 anys.